A Palma, l'edifici dels jutjats ubicats a Sagerreria disposa de 21.000 metres quadrats. Doncs fa falta un nou edifici judicial que disposi del doble d'espai, amb 40.000 metres quadrats. Tot per poder crear els 14 jutjats nous que serien necessaris per assumir el volum de feina que hi ha a les Balears. Ja saben que el contenciós administratiu no està en els edificis dels jutjats, però tampoc està, per exemple, vigilància penitenciari. Se tracta de tota aquesta dispersió que desaparegui. Tot això en benefici tant de l'eficàcia del servei com del ciutadà, com dels professionals de la justícia. Gómez ha lliurat al Parlament la memòria del 2020 de l'Administració de Justícia de les Balears, en què també reflecteix que els assumptes judicials pendents a les illes augmentaren un 8%. L'informe també destaca la manca de funcionaris. No està molt justificat que els funcionaris de l'Administració de Justícia cobrin menys que els de la comunitat autònoma, però això és un fet. Diríem que hi ha una sèrie de circumstàncies que no estimulen a que els joves de Mallorca, de Menorca, de Eivissa i de Formentera se presentin a les oposicions. De moment se cerca espai per ubicar un nou jutjat mercantil i un de social, dues magistratures que tindran un allau de litigis quan s'acabin els ERTOs i quan s'aixequi l'estat d'alarma, moment en què es podran presentar concursos de creditors.